Seguimos en Tot 4 después de la entrevista con el señor Carlos Bona. Vamos a continuar y vamos a empezar con nuestro tiempo de debate. Y lo primero, como siempre, presentar a nuestros invitados. Y nos acompaña Sol Sarabia, presidenta de FEPAE. Muy buenas noches. ¿Qué tal? Buenas noches. ¿Cómo estás, Sol? Bé. Muchas gracias por estar aquí Per avui. favor, és un plaer, ja ho saps. Gràcies, Sol. Ens acompanya també en Joan Miquel Perpinyà, també el coneixen articulista. Bon vespre, senyor Perpinyà. Molt bon vespre, Beatriz. Com està vostè? Estupendament, molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a vostè d'estar aquí. Ens acompanya també el senyor Jaume Sastre, escriptor i articulista. Bon vespre, senyor Sastre. Bon vespre. Repite. Sí. Va anar bé, idò. Sí. Bueno, no lo veo muy convencido yo, señor Sastre. Ya le cambiaremos de opinión. Bé, ja. va anar de primera. Va anar de monada. Una monada, això m'agrada, una monada. I ens acompanya també una altra monada, que és el senyor Antoni Tarabini. Bon vespre. Monada ve de moneda, no? No, de monada. Bon vespre. Que l'estim jo, el senyor Tarabini. Bon vespre. Bon vespre, com està vostè? Molt bé. Moltes gràcies per estar aquí. Avui anava a començar amb un anàlisi de l'entrevista que feim sempre, però s'han portat un poco mal mis invitados si no estaban presentes durante la entrevista. Jo era. Cierto, el señor Tarabini estaba. No, ahora en serio, uy, ya no sé ni qué hablo, ni mallorquín ni castellano. Ahora en serio, no tenemos mucho tiempo hoy porque tenemos muchos temas que tratar, así que vamos a entrar en materia y vamos a empezar con temas de actualidad, porque hoy ha ocurrido una cosa como mínimo curiosa y grave. Vamos a escucharlo. L'objectiu d'aquesta vaga de fam són dos. El primer objectiu és el d'aconseguir que la gent prengui consciència de la gravetat de la situació. I el segon objectiu és per veure si encara som a temps d'aconseguir que el govern balear s'ho repensi o que, com a mínim, alguns parlamentaris del grup polític que li donen suport s'ho repensin. Que hauria de retirar la llei de funció pública o hauria de retirar de la llei de funció pública aquells aspectes que afecten la llei de normalització lingüística, llei que va ser aprovada per unanimitat de tots els partits polítics, de tots els parlamentaris del Parlament Balear en el seu moment, i que nosaltres pensam que és un bon marc, era un bon marc de consens. En el moment que retiri els atats a la llei de normalització lingüística, nosaltres aturaríem la vaga de fam. Bueno, lo escuchaban un grupo de jubilados que hoy ha anunciado que se pondrán en huelga de hambre. El 1 de marzo aún no sabemos dónde ejercerán esta huelga de hambre. Sí sabemos que estarán en huelga de hambre a partir del 1 de marzo por varios motivos. Lo escuchábamos hace un momento, ley de función pública, normalización lingüística y recortes en general. Yo, como no tenemos muchos detalles aún de este tema, pero sí me gustaría que me hicieran un pequeño análisis, porque a mí me ha llamado la atención, no sé ustedes, señor Tarabini. Diverses coses. Primera, representen una organització que se diuen Jubilat de Mallorca. És a dir, no són gent suelta, que seran representatius a nivell que siguin, això per un costat. Segona, jo crec que el que han dit és dir, l'entrevista s'entuen, no dic que no hagi dit el tema lingüístic, però ho han emmarcat dins un tema de retalls molt més globals. Jo, per lo que sé, perquè una d'aquestes persones que estava per darrere m'ha contat, perquè fa feina jo, sincerament, no? Por eso tiene tantos datos. Claro, és a dir, ells tenen el posto triat. Evidentment, persones d'aquesta edat no estaran en vaga de fam 3 mesos, sinó parece ser que mantindran una vaga de fam que aniran alternant les persones i 12 hores o 24 hores, perquè si no, evidentment, el que farem és matar-los, no? Bueno, jo crec que també les persones majors, no només els joves, també tenen dret a tenir vol, perquè no pensaven que no en tenen, també tenen dret, no? Sol Sarabia. Pues, molt bé. Una manera més de que la gent que creu que la nostra llengua o la llei... Bé, la llei de... Perquè han matisat i això m'ha cridat l'atenció que hagi dit atacs a la llei de normalització lingüística. No a la llengua, com fins ara, per exemple, era l'eslògan que s'empleava. Però, de totes maneres, si pensen que és la seva manera de reivindicar aquesta situació, doncs, evidentment, escolta, la llibertat i un estat democràtic, qualsevol manera de protestar, mentre sigui dins el respecte i dins les normes democràtiques, m'apareix bé, ells que protestin i, bueno, és una manera més de protestar. Senyor Perpinyà. Bé, és evident que tractam un tema conflictiu, on hi ha desavenències importants. Jo crec que totes les protestes són dignes de respecte. El que passa és que s'hauria de... Vull dir, crec que... Contaré una petita anècdota. Jo, quan vaig ser secretari general del síndic de l'Associació Unificada de Guàrdies Civils, una vegada es va plantejar que féssim una vaga de fam, perquè era una mesura contundent. I un se va aixecar dient que ell estava disposat a fer-la. I d'altres, se'n va aixecar un, que estava ben grasset, i va dir, escolta, que si la fèiem, hem d'estar disposats a acabar-la.
que cridar l'atenció també la podrien fer pegar molt foc i no seria a lo bonzo i no seria lo prudent. Per tant, jo respecto, ho dic com a anècdota en el sentit de que jo crec que ningú estarà pensant en immolar-se, no? Que no crec que la gravetat de l'assumpte vagi per què. Crec que millor feina se farà a la causa de la llei de normalització lingüística o de la llengua o dels retalls, tenint-los entre nosaltres, no fent desastres que els puguin perjudicar la salut. Dit això, és un tema controvertit, és cert que romp el consens que fins ara havia hagut en el Parlament i que aquest tipus de mesures crec que són un poc estrafalaris, però dins de respecte. Senyor Sastre? Bé, volia dir un parell de coses. Primer, crec que vivim una situació econòmica que comença a ser dramàtica. Càritas parla ja que hi ha un 25% de la societat que té gairebé tots els membres de la família en atur. Aquestes persones són jubilats. Penso que en aquests moments hi ha molt de joves que viven de la paga dels pares i dels padrins, joves que han tornat a casa pares perquè no poden pagar un pis, no tenen feina. Per tant, que aquests jubilats que en principi la seva paga no corre perill, sembla, doncs que es mobilitzin i que tinguin aquesta sensibilitat me sembla extraordinari. D'altra banda, respecte a la llengua, dir-vos també que perquè aquest jubilat, doncs això ja no els afecta personalment, però sí que penso que actuen pensant en els seus fills i els nets. Perquè el fet de aquest canvi de llei de funció pública, en el fons, el que perjudica és en els joves, en els mallorquins, els catalanoparlants, perquè la cita els col·loca en una situació d'inferioritat davant de gent que ve de fora. És una canallada, ho dic així clarament, que mentre ningú discuteix que per fer feina a Mallorca se demani anglès, alemany, castellà per tot, a moltes carreres, a moltes feines se demana tenir carnet de conduir, programes d'informàtica, etc., que, curiosament, el tema del català, que s'exigeixi també català, doncs hi ha gent que ho considera una discriminació i una imposició. El nostre món funciona a base d'imposicions, perquè per fer una feina has de passar llistons, has de superar carreres, estudis, i resulta que ara aquí el gran problema és que exigir català, una cosa que exigir català és un problema. Aquí hi ha dues llengües oficials. No m'agradaria començar un debat damunt llengua, perquè no tenim avui totes les parts que puguin debatre damunt això. Sí que m'agradaria, o volia saber la seva opinió damunt aquest tema, però sí que els demano que no comencem un debat que no està en equilibri, si els hi pareix. Jo no sé si na Sol Saràbia vol afegir qualque cosa per tancar amb el tema. No, evidentment, per tenir un ordre... Insisteix que no vull començar un debat, no me malinterpretin, però crec que per un debat tan delicat com és el tema de la llengua ha d'haver totes les parts implicades, si els hi pareix bé, a tots els meus convidats, que estic segura de que sí. Jo volia afegir una cosa, que a més són unes dades que ha dit aquí els companys. Per tenir un ordre del tema del debat és normal que no ens atemunt que no forma part d'avui dins el que és la parrilla del programa. Que ahir també va passar que jo proponia uns temes i aquí hablava tot el món de lo que quería menos de lo que jo proponia. És correcte. Ara bé, ja hi ha un tema que me preocupa moltíssim i és, per exemple, segons Càritas també tenim els 20, de 100 famílies, 20 estan en l'umbral de la pobresa més absoluta. Això és superpreocupant. I llavors ja tenim un 30% d'aquestes mateixes 100 famílies. Vull dir que on anem, si sumam els 20 més 30 són el 50%, o 22 eren, 22 més, són més del 50% de famílies que ja estan pràcticament acabades. Ja, clar, crec que és vera que, tu comentaves abans, hem arribat ja a uns extrems insostenibles. És vera, però fa estona que hem arribat en aquests extrems insostenibles. I jo, de veres que m'hagués agradat molt que abans de tenir que arribar en aquestes xifres dramàtiques, traumàtiques, que realment és el greu problema que té aquest país, aquesta comunitat, haguessin fet més coses com a societat civil. Jo estic d'acord en el que s'ha comentat, però jo crec que el que preocupa no és la situació actual, que és molt preocupant, sinó que no hi ha futur. Això és molt més seri, és dir, quan tu tens una malaltia i el metge fa un diagnòstic, li diràs segurament, escolta, tu no estaràs mai com fa 4 anys, però mira, si fas això i això, milloraràs la teva situació. El gran problema és que hi ha una desmoralització, i de qual t'acaba d'un emprenyo,
perquè no sabeu cap sortida en aquesta situació. Per tant, perdó, quan un senyor diu l'atur, bueno, pot ser que sigui enguany o l'any que ve, escolta, o d'aquí un segle. És a dir, no hi ha ningú que te doni, no dic seguretat, sinó esperances, expectatives que això canviï.